I el grup garrotxí Agnès and the Pepits segueix complint etapes i aquest dilluns ha vist la llum el primer videoclip del conjunt de la cançó El Colom. Per fer-lo, el grup ha comptat amb la col·laboració de l'Escola de Dansa de l'Esbart d'Olot sota la producció d'Albert Fotografia. El proper concert d'Agnès and the Pepits tindrà lloc aquest proper dissabte a la plaça de l'Ermita del barri dels Desemparats d'Olot. Avui arribem al final de les notícies amb un tast de la música d'Agnès and the Pepits. Avui les mares reposen, avui ho fa tot el món. Nosaltres som qui tria pagar l'ànima, oh, som els reis del món. I qui tingui el corom que l'escampi en el vent, i qui tingui l'ocell no se'l quedi per ell. I el codom que l'escampi en el vent, i qui tingui l'ocell no se'l quedi per ell.